Encara que no ho sembli, els professors d'aquest curs de dansa per a mestres parteixen de la tècnica i el llenguatge de la dansa tradicional. És la dansa tradicional la que hem triat perquè és una tècnica relativament fàcil i assequible amb les poques hores que tenim per ensenyar a ser un bon especialista de dansa. Per un cantó és la tècnica mare, és la tècnica base. És una tècnica que fa molt temps que dura perquè és de les primeres, evidentment els primers que van començar a ballar són els pobles. Per exemple, ara ells estan treballant amb faixes. La faixa és un element bàsic de la dansa tradicional. I en canvi ells, els alumnes, no saben ni que estan utilitzant l'estructura del ball de faixes, ni té una funció especial al treball que estan fent, sinó utilitzar l'element i l'estructura bàsica d'un llenguatge. Joan Serra també és el director de l'únic grup professional de dansa tradicional que hi ha a Catalunya, que es diu Mascaró de Proa, amb el qual intenten fer propostes diferents del que s'ha fet fins ara des dels esbars. Amb tot, el seu origen com a grup és a l'Esbar Sant Cugat, on encara treballen i continuen la seva formació com a ballarins. Érem un col·lectiu de gent que estàvem dins de l'Esbar Sant Cugat i que, així com tots els esbars són grups amateurs, nosaltres érem gent que ens estàvem dedicant professionalment a la dansa. En Joan Serra, que és el director, fa molts anys que es dedica a la dansa i a poc vam anar formant un equip de professionals, no? Treballant en el marc de l'ensenyament, treballant en el marc de l'espectacle, treballant en el marc de la cultura popular. La diferència entre la dansa tradicional que s'ha fet fins ara, potser, no?, amb unes pautes molt, diria, de museu, i la dansa que volem fer nosaltres, jo diria que només radica en que nosaltres volem que la nostra sala s'ompli de gent jove. Això vol dir que hem d'intentar que aquest llenguatge de museu donar-li la fonètica i donar-li la sintaxis de l'any 2000. El primer espectacle del grup Mascaró de Proa explica la història d'un capità de vaixell que viatja pel Mediterrani i es va trobant diferents personatges de la fantasia popular catalana que li fan passar moltes aventures. Un dels personatges és la Ruixa Mantells, una deessa del mar que s'enamora del capità i intenta fer-se el seu. Aquest espectacle reflecteix la intenció del grup de buscar i experimentar noves formes de ball català, però sempre a partir dels referents i de les fonts de la dansa tradicional. Demà els parlarem d'un interessant projecte fotogràfic. Els esperem. Bon dia.